Bon dia a tots. Anem a començar la sessió extraordinària convocada per a la Constitució de la nova corporació sorgida de les passades eleccions del 22 de maig de 2011-2015, que serà la nova corporació de la democràcia de la nova lliga. I una vegada constituïda, procedirem a l'elecció del nou alcalde de Tavernes de la Valldigna d'acord amb l'article 195 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General. Bon dia a tots i a totes. Es declara oberta la sessió per a la constitució de l'Ajuntament i elecció de l'alcalde. Procedit a la paraula al senyor secretari. La Junta Electoral de Sona de Sueca, d'acord amb l'article 185 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General, ha extès acta de proclamació del resultat de les eleccions en aquesta circunscripció electoral, celebrada des del dia 22 de maig, certificat el nombre d'electors votants, vots a candidatures, vots en blanc, vots nuls, nombre de vots i llocs obtinguts per cada candidatura, com també la relació nominal de regidors electes per a aquest municipi. Comprovades les credencials de tots els regidors electes, pregunte, a fi que ho manifesti en aquest moment, si hi ha algun regidor o regidora a qui afecte alguna de les causes d'incompatibilitat previstes en l'article 202 i 203 de la Llei Electoral o altra legislació concordant. Pues, si no hi ha cap declaració de possible causa d'incompatibilitat, anem a pregar a la senyora presidenta de la Mesa de Debat que es dirigís a la Constitució a fi que formule el corresponent jurament o promesa i el seu càrrec. Jure, per la meva consciència i el meu honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Tavernes de la Valldigna, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia Valencià com a noms més fonamentals de l'Estat i del nostre ordenament jurídic. Jure per la meva consciència i el meu honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Tavernes de la Valldigna amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia Valencià com a normes fonamentals de l'Estat i del nostre ordenament jurídic. Jure per la meva consciència i el meu honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Tavernes de la Valldigna amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia Valenciana com a normes fonamentals de l'Estat i del nostre ordenament jurídic. Jure per la meva consciència i el meu honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Tavernes de la Valldigna, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia Valencià com a normes fonamentals de l'Estat i del nostre ordenament jurídic. Jure, per la meva consciència i el meu honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Tavernes de la Valldigna amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia Valencià com a normes fonamentals de l'Estat del nostre ordenament jurídic. Jure per la meva consciència i el meu honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Tavernes de la Valldigna amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia Valencià com a normes fonamentals de l'Estat del nostre ordenament jurídic. Prometo per la meva consciència i el meu honor complir fidelitat fidelment de les meves obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Tavernes de la Valldigna, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució de l'Estatut d'Autonomia Valencià com a normes fonamentals de l'Estat i del nostre ordenament jurídic. Jure per la meva consciència i el meu honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Tavernes de la Valldigna amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia Valencià com a normes fonamentals de l'Estat i del nostre ordenament jurídic. Jure per la meva consciència i el meu honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Tavernes de la Valldigna amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia Valencià com a normes fonamentals de l'Estat i del nostre ordenament jurídic. Romer, per la meva consciència i el meu honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor a l'Ajuntament de Tavernes de la Valldigna amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia Valencià com a normes fonamentals de l'Estat i del nostre ordenament jurídic. Prometo, per la meva consciència i el meu honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Tavernes de la Valldigna,
amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia Valencià com a normes fonamentals de l'Estat i del nostre ordenament jurídic. Promet, per la meva consciència i el meu honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Tavernes de la Valldigna, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia Valencià com a normes fonamentals de l'Estat i del nostre ordenament jurídic. Promet, per la meva consciència i el meu honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Tavernes de la Valldigna, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia Valencià com a normes fonamentals de l'Estat i del nostre ordenament jurídic. Promet, per la meva consciència i el meu honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Tavernes de la Valldigna, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia Valencià com a normes fonamentals de l'Estat i del nostre ordenament jurídic. Promet, per la meva consciència i el meu honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Tavernes de la Valldigna amb lleialtat amb el rei i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia Valencià com a normes fonamentals de l'Estat i del nostre ordenament jurídic. Promet, per la meva consciència i el meu honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Tavernes de la Valldigna, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia Valencià com a normes fonamentals de l'Estat i del nostre ordenament jurídic. Promet, per imperatiu legal, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de la Corporació Local de Tavernes de la Valldigna, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Per propi principi i convicció, promet defensar la ciutadania del meu poble aplicant i treballant pels principis d'igualtat i justícia social. Així mateix, per propi principi i convicció, promet defensar el territori de la meva comarca, la Safor Valldigna, el seu patrimoni natural, fauna i flora. Igualment, per propi principi i convicció, promet defensar la llengua i la cultura del meu poble, Tavernes de la Valldigna, i del meu país, el País Valencià. Complir tots els requisits previstos en la llei, queda constituïda la nova corporació 2011-2015, novena de l'actual període democràtic. Constituïda la nova corporació municipal, correspon decidir el sistema de votació que es farà servir per a l'elecció de l'alcalde. Esta presidència proposa el sistema de votació secreta, que és el que s'ha fet servir de manera generalitzada per a l'elecció de tots els alcaldes des de l'Ajuntament des de 1979. Per tant, es somet a votació la decisió d'elegir a l'alcalde a través del sistema de votació secreta. Vots a favor? Per unanimitat, s'aprova el sistema de votació secreta. No vaig obtès el senyor Jordi Huguet, Jordi Juan Huguet, i 8 el senyor Manuel Vidal Amunyana.
companyes de corporació. És per a mi un honor dirigir-me a tots vosaltres com a alcalde de Tavernes de la Valldigna, com a vostre alcalde, en esta novena legislatura d'Ajuntaments Democràtics. És la meva intenció ser l'alcalde de tots els vallers i de totes les valleres.